Els castellers de Viladecans volien celebrar aquest dissabte el seu segon aniversari amb el 3 de 7. Durant la Diada Castellera, però, en un primer intent, els de Viladecans s'han fet enrere a mig castell i en el segon han acabat fent llenya. Tot i no aconseguir aquest dissabte la fita del 3 de 7, els castellers estan satisfets del camí que han fet durant aquests dos anys. És tot positiu, vull dir, ja veiem que hem augmentat de gent i per nosaltres el més important és això, no? De que anem augmentant aquest gruix i sobretot el que vam viure a Festa Major. Vull dir que el que vam viure a Festa Major va ser impressionant perquè veure tota una plaça plena per una Diada Castellera és un dels objectius que haurem tingut tot la nostra vida i a Festa Major ho vam viure. A la Diada Castellera del seu aniversari els han acompanyat els castellers de Terrassa i els de Roquetes. Una colla com la nostra, que aquest any estem celebrant el 35è aniversari, doncs poder participar dels castells conjuntament, fer una actuació conjuntament amb una colla que em porta un parell, doncs evidentment ho valorem molt per això que el fet casteller doncs pugui seguir creixent. El bon ambient i els reptes per pujar més amunt són les claus de l'impuls que està vivint el món casteller. La gent, la confiança que et donen, a l'amor, tot el que es preocupen per tu, és com una família. A mi m'agrada fer castells perquè em sento bé quan pujo i faig que la meva colla aconsegueixi uns nous reptes. I a mi també m'agrada. En aquest segon tram de la temporada castellera, els de Viladecans continuaran empenyent per aconseguir castells de set.